Aquesta és una de les poques glaceres que encara queden a tocar el Tròpic de Càncer, concretament a 19 graus latitud nord. Curiosament, correspon a la mateixa latitud que hi ha al centre del desert del Sàhara o de la península aràbica. Com és possible això? Doncs perquè ens trobem a 5.000 metres d'altitud, a la muntanya anomenada Iztaccíhuatl, situada al centre de Mèxic. Altre cop creuem l'Atlàntic i ens desplacem fins a la ciutat de Puebla, una de les més importants del país, amb un centre que conserva molts edificis del seu passat virreinat. Destaca el santuari de Nuestra Señora de los Remedios, situada al capdamunt d'un turó, on es domina tota la ciutat. Bé, de fet, no és un turó, sinó una piràmide, la piràmide de Tepanapa, la més gran de tot el continent americà, amb una base de 400 metres de costat. Va ser abandonada 200 anys abans de l'arribada dels espanyols. La immensa piràmide de Cholula mostra la grandesa dels antics habitants de l'altiplà central, on s'alcen les dues muntanyes probablement més conegudes de Mèxic. Per una part, el Popocatépetl, de 5.452 metres d'altitud, i al seu costat, l'Iztaccíhuatl, de 5.220, que són el segon i tercer cim més alt de Mèxic. El Popocatépetl és un volcà tan actiu que està prohibit pujar-hi ja que fumeja contínuament. En canvi, a l'Iztaccíhuatl, el seu veí no té problema i cap allà hem anat. Amb una furgoneta recorrem els més de 200 quilòmetres de carretera, paradoxalment encara sense asfaltar, que hi ha fins al Paso Cortés, collada entre els dos immensos volcans. Posteriorment ens desplacem fins a l'aparcament anomenat La Joya, punt de partida de l'ascensió a l'Iztaccíhuatl, o també anomenat Izta. A poc d'iniciar la pujada, seguint un marcat camí envoltat de matolls d'herba, ens trobem un parell de joves que baixen corrents. Es un desnivel bastante pronunciado, alrededor de 1.400 metros más o menos. Es la primera vez, sientes que te jala la gravedad, sientes que la gravedad te jala. Hay que tener mucho cuidado con eso, al menos para nosotros principiantes. Hay que tener mucho cuidado con eso porque sí sientes entre más avanzas un jaloneo de la gravedad. Déu-n'hi-do lo cansat que és. Estem a uns 4.000 metres d'alçada, portem uns 200 de pujats i Déu-n'hi-do lo destrossa-cames que és això, perquè els mexicans deuen estar molt forts perquè no fan ziga-zagues, tot ho fan a la vertical. El color que domina és el marró de les herbes seques, per manca de pluges, amb nuvolades que tapen el cim del Popo. Ens trobem al Portillo, a 4.400 metres d'altitud. Aquí un petit descuit fa que momentàniament ens separem de l'itinerari, tot pujant per entre rocams i coves de colades volcàniques. Al cap de poc ens donem compte del nostre error i retornem al camí, que ens conduirà a una collada. Agulles i pendents pronunciades resalten més el bonic paisatge que ens envolta, mentre continuem en direcció a una altra collada. A la llunyania, les nuvolades cada cop són més compactes i, sense adonar-nos, ràpidament ens atrapen. Res, que està xungo això, s'ha posat la tempesta de cop i volta. Es pensaven que era el Popocatépetl, que tronava, però és tempesta i estan caient llamps, estem a mal lloc aquí. Ens hem d'afanyar ja.
Al cap de poc tenim la tempesta al damunt i en pocs minuts el paisatge canvia radicalment de color. Està xungo, estan caient els llamps aquí mateix i la veritat és que no fa gens de gràcia, ens esperarem aquí, que hem de trascollar una mica i han caigut uns llamps aquí prop. No hi ha electre, però, ostres, és perillós, està caient aquesta neu granulada, que a més intensifica el fred. Vaig a tapar-me. Per sort, la tormenta passa de llarg i nosaltres continuem camí del refugi. Quina por que hem passat. Què ha passat? Sembla que ha deixat aquesta nevadeta i sembla que això s'ha acabat. Acabarem d'arribar fins al refugi. Entre grans rocams assolim l'última collada de la jornada, ja que per sota es troba el refugi on hi farem nit. Un refugi que, tal com indica el rètol de l'entrada, s'anomena De los 100 i està a 4.780 metres d'altitud. Per fora és metàl·lic, però per dins de fusta, amb una estructura molt senzilla i sense matalassos per dormir. A fora, les nuvolades s'esqueixen i donen pas a les darreres ullades de sol de la jornada. Els núvols de tempesta cada cop s'allunyen més, fins al punt que el volcà Popocatépetl, també anomenat popularment com a Popo, ha quedat completament destapat i, per tant, podem contemplar com no para de fumejar. De ben matí emprenem la pujada cap al cim del Ixta i ho fem primer per un llarg flanqueig i, posteriorment, per una empinada canal. Ràpidament el sol il·lumina les crestes i el volcà Popo que continua fumejant, però amb una notable diferència respecte a la tarda, quan el van contemplar abans d'anar a dormir. Aquesta nit ha nevat, ha deixat un paisatge espectacular amb el Popo fumejant i amb la neu, la veritat és que és espectacular. Ara anem a pujar ja a l'Ixta, que aquí els mexicans li diuen la dama durmiente. Ràpidament ens donem compte que el terreny és un immens sorral de forta pendent, de manera que la pujada es fa molt feixuga. La neu recobreix el camí i, per tant, pugem una mica a les palpentes. Una hora després de sortir del refugi, el sol ens acarona just quan arribem al cim anomenat Les Rodilles, a 5.010 metres d'altitud, on encara hi ha les restes metàl·liques de l'antic refugi Luis Méndez. Cap aquí també hi fa cap un jove nord-americà que ha pujat en solitari. Hola, me llamo Ryan Quant. Yo soy Nuevo México de Estados Unidos. I això és tot el que sé en espanyol. Estic intentant fer el meu primer 5.000. El més gran que havia fet fins ara era un 4.000. Són molts metres de diferència i és un gran repte. Vaig intentar pujar ahir, però va entrar la tempesta i vaig haver de girar cua i dormir al refugi. La pitjor nit de la meva vida. I aquí estic per acabar la feina. El camí continua baixant d'aquest cim per continuar en direcció a la cresta, que s'estén cap al nord. Per sota,
hi ha un petit llac amb l'aigua d'un color verdós. Després de pujar per una tartera que ha sigut bastant penosa, fèiem una passa endavant i dues enrere, ha sigut molt cansat. Hem pujat a aquest cim i ara estem fent tota la resta fins a l'Itza, ja quasi som. Hi ha trams que per damunt la carena el camí és totalment pla i en alguns indrets fins i tot de baixada. Aquest és el cas quan arribem a la primera glacera, que encara conserva el cim de l'Ista. Una glacera que, tal com hem comentat en començar el reportatge, és de les poques que hi ha prop del Tròpic de Càncer. A més, està en ràpid retrocés. Prova d'això és el llac que deixa al descobert i, sobretot, aquest munt de taules, grans blocs de pedra sobre gel que, per la compressió, tarda més en fondre que el gel del voltant. Des de lluny veiem el perfil de la Dama Dormida, que és tal i com se l'anomena aquí amb aquest volcà. Llavors el que estem fent avui és anar seguint tota l'aresta i estem pujant pels peus, pels genolls, per la panxa i pels pits d'aquesta Dama Dormida. Aquesta aresta no s'acaba. Després de mitja hora arribem a la segona glacera, molt més àmplia i plana. Ens trobem a la panxa de la Dama Dorment, és a dir, a la zona més alta de tota la serralada que forma l'esberlat volcà anomenat Iztaccíhuatl. Això significa que aquesta glacera, que li queden poques dècades de vida, està situada a uns 5.200 metres d'altitud. Uns minuts més tard hi assolim el cim, o una de les puntes més altes que formen la muntanya de l'Ista. La caminada més difícil que he fet en ma vida. No sempre s'aconsegueix pujar un cim que supera els 5.000 metres d'altitud. Per això, la celebració en cava està més que justificada. Per l'Ista, la Dama Dormida. Hem fet cim. A la salut. Estem a una de les puntes més altes de l'Itza, a uns 5.200 metres d'altitud. Ho hem aconseguit, és una gran aresta on hi ha moltes pujades i baixades. Ha sigut molt cansat, però bueno, fer el cim sempre val la pena. Les nuvolades ens han acabat d'embolcallar, de manera que és hora de tornar el més aviat possible, no fos cas que el temps empitjorés. El retorn es fa pel mateix itinerari, un camí situat a 5.000 metres d'altitud i amb gel tropical, tot un luxe per gaudir-ne abans el canvi climàtic el faci desaparèixer.